Hola, com esteu? Bueno, començarem, anirem fent, mireu, són rewritings, que és un material molt bo que he trobat, vale? I les anirem fent. Després ja xerrarem amb vosaltres per WhatsApp, bueno, el que quedeu, perquè les de segon de batxiller la majoria se'n van perquè tenen selectivitat, comprensible, i tornaran després, espero. A lo millor nosaltres després quedarem perquè vengueu a cercar material fotocopiat i així no importarà fer tanta comèdia. En xerram després. Bueno, anem a aprofitar el temps. Comenceu. Vos donaré ara moltes transformations, però són de 1, 2, 3, 4, 5, 6, són de 6 en 6. És molt important que no vos enredeu. Simplement fes les transformations de 6 en 6. Vos donaré, pues, com a molt, anem a veure, 3 minuts i mig, des que començava a fer. Ok? Per tant, a partir d'ara, farem una foto, perquè ho tingueu clar i se vegi bé. Teniu 3 minuts i mig. Ok, han passat 3 minuts i mig, Vale, diu, it is common knowledge that you need to talk things over, xerrant així en deteniment, with your partner to settle an argument, To settle an argument és, pues, per arreglar problemes, no? Una discussió. I supos que heu fet això. It is known that a couple must chat about things to settle an argument. Chat about things, chat és conversar, to settle an argument. Supos que no hi ha molt de problema, no? A la segona, she had hardly started running when she got an injury. Això és una inversió. Hardly had she started running when he got injured. Bueno, aquí toca ser she. Posa aquí per toca ser she, She got injured. Vale? L'altra. If I could get away with it, I would consider lying on my CV. I would be up for lying on my CV. Aquesta supos que és nova, no surt molt, la veritat, I would be to be up for doing something, és estar disposat a fer alguna cosa, no? Que tu consideres en sèrio, I would be up for, to be up for doing something. As long as no one found it. As long as no one found it. Anem a veure. I long to be the center of attention within my friendship. Long, penseu que és desitjar, no? Se diu yearn, també, Y-E-A-R-N, en el que pot sortir yearn for, long for, desitjar. I long to be the center of attention within my friendship group. I emplea eager, que és entusiasta per alguna cosa, no? I'm eager to become more of a central figure. I'm eager to become more of a central figure. Okay? Seguim. It is not okay to criticize people just because of the way they look. Criticize ja sabeu que és baixar-los. Gen down, se pot dir. I també turn down. Si heu posat turn down, també me va bé, Turn down, rebutjar. Run down, perdoneu, m'he equivocat. Turn down és rebutjar. Run down, Aquí posa put them down, que també és possible. Però és més britànic dir run down, A person appearance is not reason to run them down or put them down. Si us heu posat run, jo m'agrada més i tot, vale? Run them down. To run down és criticar, vale? It might not be worth getting into detail during the annual meeting. There might not be any point in getting. Bueno, un parell de coses que hem de comentar d'aquí. Podríeu posar there might be no point, també seria bo. There might be no point in getting. I si vos heu deixat l'in, és acceptat també, Si heu posat simplement be no point getting. O sigui, aquí se pot deixar en blanc, si podeu, Després, l'expressió que heu de saber és there is no point in doing something or there isn't any point in doing something. Ok? Supos que sí, que ho enteneu. Bien, anem a fer-ho dos, així rapidet. Així aprofitant bé aquesta classe d'avui. Vale, supos que la veus.
La veus bé? No ho sé, sí, ara sí, Vale, ja he fet la foto. Teniu, doncs què hem dit, 3 minuts i mig, 3 minuts i mig. Intenteu respecteu d'això, si greu el vídeo. Seguim. Idò. Ara mos toca fer aquesta que diu She always seems to be looking to avoid dirty work around the office. És caquear, no? Claro, és cascaquear-se. Com has ofrès el verb get out of doing something? She always appears to be trying to get out of the dirty work. Sí que he suposat of doing, també, of doing the dirty work, però bueno, així està bé. She always appears to be trying to get out of. To get out of és, doncs això, és caquear-se. Jo diria d'aquesta manera, vale? Un momentet. Anem a veure l'altra. I assume that you heard the concerning news of yet more redundancies in the firm. Recordeu que redundancies és acomiadaments, no? To be made redundant, que està passant molt a Espanya, encara que no ho diguin, és que te despedeixen, I l'escriurà. Vale? I aquí ho te posaran given. The worrying news of the redundancies at the firm was given to you, I take it. Was given to you, I take it. Bueno, era molt difícil aquesta de veure, encara que sigui una xorrada, perquè les notícies te van ser donades a tu. I aquí posa I take it. I take it és el mateix que I assume. Jo dono per suposat. I take for granted. I take it or I take it for granted. Was given to you, mira, supos que l'heu feta bé, no? Vos heu apropat molt, però és que és un per rotllo aquesta. Fàcil, lo trobo fàcil, però rara. Seguim. Vinga, aquí hi ha una condicional amb inversió, no? Should you require any further details on the matter, do not hesitate to ask. Sempre la mateixa. Do not hesitate to ask if you should require anything else. Lo més normal és que vos posin aquesta, la de baix, i vos demanin aquesta. Però bueno, pot ser al revés, també. No hi veig cap problema. Ja les vam treballar molt en aquestes condicionals. We had barely begun the conference when it was awkwardly interrupted by the sounding of an alarm. Una altra inversió. Barely had we got started when when an alarm went off. Quan va sonar una alarma, no? An alarm goes off. La bomba també goes off, I el menjar quan se passa també dins la gelera o això també goes off. And interrupted everything. Bueno, ja els dominau, m'imagina. One should never take their health for granted. Un take for granted sempre ho demanen, por supuesto. One's health ought never to be taken for granted. Era una passiva, simplement, I canviar, com que vas posar un tu, o de posar un ought. Ought to, should, ought to. Ought never to be. Ought never to be taken for granted. Okay. It is only a matter of time before he realizes the error of his ways. Si és una qüestió de temps, és que ell, recordeu que el be bound to és com un going to, però encara més fort, més evident, és com un futur, to be bound to. He is bound to realize the error. He is bound to realize his before to learn. Ok? El bound to, en principi, ho fèieu bastant bé, no me preocupa gaire. Vinga, seguim. Vamos. Ara, si no vaig equivocat, més o manco d'un 16 o 17 o 18 minuts de classe, no? És per anar controlant, un poquet, perquè si no, ja sabeu que se fa molt estrany. Vinga, 6 més. Farem foto, supos que ho veus bé. Poi, foto. Vale. Bien, han passat 3 minuts i mig, heu aturat, heu fet l'exercici, sempre en 3 minuts i mig, El que fes més via esperau i el que fes menys via espavilau. Vale? Anem a corregir. Aquesta, si no vaig equivocat, ara serà la 3. Bueno, típica.
It is high time that you took a long, hard look in the mirror. It's about time you looked. És el mateix que dir it's time you looked. L'expressió it's time, it's high time o it's about time són típiques en anglès i van seguides normalment d'un passat, si és una oració. Poden anar seguides d'un to infinitive també, però en aquest cas posa it's high time that you took i aquí it's about time you looked in the mirror. Heu d'anar un poc alerta perquè aquí és take a look in the mirror i aquí posa in the mirror. Si heu posat it's about time you took a long hard look in the mirror també estaria bé. El que passa és que igual mos passaríem de paraules, Això ho hem d'anar tenint en compte també. Però l'estructura està bé, I was tricked by the small print at the bottom of an earlier contract that I had signed. O sigui, el van enganar la lletra petita, a baix d'un contracte. I diu, the small print at the end of a contract I had previously signed got me out. To catch someone out és que t'enganen, Que t'enganen, Catch someone out és un phrasal verb. Got me out. Seguim. Bé, phrasal verbs és anar repassant i que vos quedin un poquet, Ja a nivell d'abans són complicats alguns, De fet, jo ja m'ho he dit moltes vegades, n'hi ha alguns que no me'n recordo, de quan estudiava, que no els he tornat a veure mai, però bueno, és bo sempre repassar. Ok, bird watching has really started to appeal to me over the last few years. Bueno, anem també aquesta, I have taken a fancy. És això el que he d'aprendre l'expressió, to take a fancy to doing, amb ING. To take, se pot dir a like també, Take a like to doing something or take a fancy to doing something. Però, a part de l'expressió, heu de saber que va amb ING. Queda clar, amb ING, To take a like to doing something. També es podria dir to take a dislike, quan t'agafa una cosa que no t'agrada. To take a fancy to doing something, okay? I went to the developer to have my website upgraded, Millorada. Upgrade és millorar. Com en el sentit d'actualitzar, però sí, millorada. I aquí aquesta és de primer de batxiller, Because we have something done. I got my website upgraded by. Ni comentaris, En el vostre nivell això ja ni ho he de comentar, m'apareix. Seguim. It is well known that sustainable living is increasing in popularity. M'agrada aquesta expressió. Is increasing in popularity in many rural areas. Sustainable living is known to be increasing in popularity. Bueno, això és de fast, també, És una reported passive que s'ha de fer en continuous i que no heu fet 50.000 ja, Vale. I la darrera. There is little chance, aquesta surt molta, there is little chance of governments changing their current policies. Sí, com el nostre govern, Que volia deixar que units anessin en un súper de més pardals. Vinga, there is little chance of governments changing their current policies. Idò, també és de fast aquesta, Governments seem to be unwilling to change their current. Vale? Hombre, aquí vos hagués pogut... Lo difícil era veure això, Però no sé com ho heu fet. Seem to have, potser heu posat few chances of... No, perquè hauríem de posar changing. No sé què heu posat. M'ho comenteu per WhatsApp, si en cas. Ok? Bien. Seguim, anem a tope. I ara ve, si no vaig equivocat, la 4, perquè havíem fet la 3. Vinga, quantes en poden fer, 6 més. A tope, No poden perdre-les ja, perquè... La sort que té cagar-te bé. Vale, ho veig bé? Supos que sí. Intenta enfocar bé. Foto. 3 minuts i mig, durau. I anem a corregir. Ok? Bueno, aquí diu I'm currently having a little trouble managing my workload at university. Això és el que vos passa a les de segon de batxiller,
Ho podríeu dir, I'm currently having a little trouble managing my workload at school, at high school. Yes, I find it. El més important és posar aquest it d'aquí, I find it difficult. I find it easy. I find it difficult to do something. Find it difficult to do something, or find it easy, or find it el que vulgueu, Però es posa aquest d'aquí, I find it difficult to manage my workload. La càrrega de feina vol dir això, evidentment. It is thought that large corporations are striving to reduce their carbon footprint. Strive, podríeu dir, és quasi com thrive, pues que estan fent un esforç, no? Large corporations are thought to be striving. És un altre reported passive d'aquestes que hem fet ja. Per tant, no crec que hagués tingut cap problema amb aquesta ni una. The impact of knowing a second language is so powerful that people should not have second thoughts about learning one. Recordeu que aquesta expressió, to have second thoughts, va sortir en el first, no sé si ho recordeu, però això és com tenir pensaments que te tornes enrere o pensaments contraris, S'emplea molt quan te tornes enrere, que dius que faràs una cosa i després canvies d'opinió. Anem a veure. Això és una inversió que comença en such. Such is the power of knowing a second language that people should not think twice. Pensar dues vegades, ho veu? Second thoughts about learning one. Such is the power of knowing a second language that people should not think twice about learning one. Seguim. I have never been asked to work on such a thrilling project. Emocionant, I was a fan have, amb una inversió. Never before have I been asked to work on such a thrilling project. Com podeu veure, és veritat que surten coses noves i han de sortir coses noves, però les estructures ja les heu fetes, I la que ve ara l'hem feta 1000 vegades també. O sigui, ja esteu preparats, per considerar present amb vos l'examen. You must never leave your revision to the last minute as cramming és muntegar, no? Que és quan se muntega tot. Cramming does not work, okay? Under no circumstances should you. Tia, què he de dir? Quantes vegades l'han fet aquesta? 7. 10. No ho sé, moltíssimes, no? Under no circumstances should you. Sempre solen anar, evidentment, en should o en must. O can, Són els modals que solen anar amb aquesta. En el final, quan faço l'advanced o proficiency, perquè són uns nivells més alts, l'important és dominar bastant de vocabulari, evidentment, i dominar totes les estructures aquestes gramaticals que vos surten. Sempre mos sortirà qualque cosa que és rara, que jo i tot podria tenir problemes en qualque expressió, enteneu? Però, de fet, ja vos ho he contat a vegades. En Nemeri, a vegades, quan fèiem classes aquí, a vegades sortia qualque expressió que li anava a demanar perquè ella és nativa i que ella me mirava amb una cara com dir és que això ja no s'utilitza quasi, és com un anglès molt antic, o jo que sé, o que s'utilitza per segons quins registres. Però, l'important és dominar bé totes aquestes que vos dic que són fàcils i intentar aprendre tot el vocabulari i tota la intuïció. I després surt, In the end, we got the project done just in time. We end up finishing, end up doing something. Bien, anem a fer 5. A veure, farem si poden fer 6 avui, Llavors, 6 per 3 de 8, tal, més el que hi hagi aquí... No ho sé. I si no, vos enviaré fotos després. És que, clar, ara jo no sé si els 3 minuts i mig que vos don vos sobra o vos falta. És un poc difícil quan faig aquests vídeos a vegades, perquè, no ho sé, potser és poc 3 minuts i mig. Potser qualcú acaba en 2 minuts, no ho sé. És igual. Com que és un vídeo, el podem veure les vegades que vulguem. O sigui, si hi ha qualque dubte, després se repassa. No és per vosaltres, Aquest vídeo les faig per vosaltres. No tinc més alumnes d'advanced, ara en aquest moment. Per tant, la feina meva no és quan estic
fent la classe, bueno, que estic amb vosaltres en la WhatsApp, la feina és ara, preparar material, cercar material, i després i tal. Bueno, vos recordeu que això va sortir la setmana passada o l'altra, vos ho vaig enviar, I am, vull veure dir que vos surt, I am a much better teacher than you. You are nowhere near as good as me at teaching. Ho veus? Anava a que surt, i ja vos he enviat, ho havíem fet aquí, me'n record, vos ho vaig enviar l'altre dia i vau dir que anava a aquesta també l'hem feta ja. As soon as Alejandro went to the airport, he realized his mistake. No sooner had Jordan arrived at the airport than, alerta lo than, el veus o than, vos ho indica, No sooner than. It is obvious that your English level is the most impacting thing that appears on your curriculum vitae. Una altra. Aquesta, utilitzeu-la a les redaccions, No fa falta dir. It goes without saying that. Si sabeu emplear aquesta expressió en les redaccions, vamos, si jo fos el vostre professor, ja vos posaria un punt directament, It goes without saying that. Jo l'empleava molt, It goes without saying that your English level, bla, bla, bla. My siblings, recordeu que siblings són germans, sense destriar sexe. O sigui, un nin i una nina són siblings. I un nin també. Però sibling vol dir germans sense destriar si és un nin o una nina, perquè brothers són mascles i sisters són dones, no? I siblings, doncs no destriar. Meus germans, My siblings don't mind if I revise for my exams or not. It makes no difference if I revise my exams or not too, We can play out to. Bé, aquí està posat, però vosaltres ho deu saber, It makes no difference to me. It makes no difference to me. No m'importa, It makes no difference. Seguim. If you shout at your children, which is unnecessary, it won't make the blind bit of difference. És una expressió, no? Ni la mínima diferència, vol dir, ell diuen cega. The blind bit of difference. In the event of telling off your kids, in the event of doing something, tell off és renyar en anglès, Tell off, renyar. Tell off és renyar. Sobretot en sentit així de pares, tal, o bé, o en general, renyar qualcú. She told me off. Ella me va renyar. She told me off. In the event of doing something. In the event of telling off your kids. I l'altre queda igual, They want to learn from it. Seguim. I think you owe your cousins an apology. Deus una disculpa dels cosins, You should keep in touch better. Ja estar més en contacte, no? I posa contact. Anem a veure què hem de fer aquí. I think you should say sorry to your cousins say sorry for not keeping in contact. Keeping in contact. Bueno, en principi, n'hi ha qualcuna un poc punyetera, però no les veig tampoc excessivament difícils. Vinga, anem a veure si en poden fer una altra, Jo crec que sí. No s'ha vist, Vale, teniu 3 minuts i mig. He de fer dia, perquè se m'acabarà el vídeo ara. I am a much better teacher than you. Ai, no, aquesta ja l'hem feta. Perdoneu. As soon as Alex finished the race, no sooner had Alex finished the race, amb un than, Than. Passam, As soon as he had finished his phone, i torno a repetir, no sooner had he put the phone down. Bueno, l'únic que canvia és put the phone down. Faig un pot de vi perquè se m'acabarà el vídeo. This computer ought not to be messed about with on any account. On no account, és típica inversió també. On no account should the computer be touched. I have never been asked to fix computer. Never before have I... Aquesta va d'inversions, Never before have I been asked to fix a computer. Aquí falta a computer. He had hardly got started with his business when we went bankrupt. Aquí
Torno con un fallo, ha de ser he, He had only just set up his business. Recordeu que set up a business és un motor de negoci when he went bankrupt. As soon as they saw the error, i el mateix, no sooner had they seen the error that they called. Bé, aturo vídeo i anem seguint xerrant en WhatsApp. Si falten minuts, guardaré més feina i si no, ja ho veurem. Ok.